CatSalut enllesteix els treballs per estrenar les noves urgències de l'Hospital de Berga que canvien d'emplaçament situant-se a la part nova de l'equipament. Una condició indispensable per l'obertura era reformar el vial d'entrada a l'edifici nou de l'hospital, atès que el disseny original es va fer d'acord amb la idea de situar-hi altres dependències hospitalàries i no el mòdul d'urgències. Aquest matí han començat, doncs, els treballs per part de l'empresa adjudicatària Asfaltos Barcino S.L. El projecte contempla ampliar el vial amb retall del talús i vorera per ampliar el gir de corba i facilitar l'entrada de les ambulàncies. També s'ha d'enderrocar la illeta de cul-de-sac del final del vial i ampliar-lo per millorar la circulació amb plataforma única d'asfalt. Pel que fa als vianants, podran accedir a les noves urgències per l'interior de l'edifici fent ús de l'escala o els ascensors. Les obres milloraran l'accés a peu per l'exterior, ja que es preveu la construcció d'una nova escala. També s'arranjaran les voreres, s'adaptarà un pas de vianants i se substituiran les lluminàries dels fanals pel sistema LED. L'obra té un cost de 203.461 euros que seran finançats entre l'Ajuntament de Berga, que hi destinarà una partida de 128.000 euros, i el Consell Comarcal, que en pagarà 75.000 euros provinents d'una subvenció de la Diputació de Barcelona, tal com va aprovar el Consell d'Alcaldies. Mentre durin els treballs, està prohibit estacionar en alguns punts senyalitzats des d'avui en aquest vial.